Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou episodi i inesperat episodi de Bad Dream. Aquest cop és Bridge, és un episodi que van publicar aquest, el novembre del 2014. Realment ja havien acabat la sèrie, en teoria, però es veu que s'havien deixat un trosset per fer. Així doncs, començarem. Recordeu que aquesta sèrie és un pèl escabrosa. Recordo un episodi on s'havia de pintar un quadre amb pixats, cagats i de més coses que vam trobar dins un manicomi. Un altre que anàvem descobrint mica en mica que la mort s'havia endut els nostres sers més estimats, inclòs el nostre gos i el nostre peixet. I realment, després d'aquestes històries et fan pensar una miqueta. No sé si aquesta anirà pel mateix camí. Imagina que sí, que hi ha un tio amb màscara, realment fa un pèl de iuiu ja. Així que, no sé, tirarem pel dret, aviam què ens hi trobem. El joc, molt bé. Escenari pintat així amb paper, hi ha una aranya aquí. Fantàstic, començo bé. Paper. Què és això? Una moneda. Veig que hi ha inventari aquí dalt i el menú. El menú serà per sortir, de més. Aranya. A l'aranya li puc fotre una hòstia. Li he fotut una hòstia. Molt bé. Apreta la R o la I, o sigui, la R del ratolí, el botó dret, o la I per obrir l'inventari. Fantàstic. Hi ha el caret aquest típic, que està trist, i el pinten per sobre un somriure amb color sang. Fantàstic. Una moneda. Molt bé. Tirarem cap endavant, aquí no podem fer res més. Molt bé, una altra aranya. Allà una que cau. Moneda. Aranya. Aixafada, molt bé. En realitat ho diu les aranyes. Tinc força mania de quan era petit, ja. Això què és? Inventari. Bateria, molt bé. Passaport rebutjat. L'aranya a la merda. Doncs un dia estava recollint mores, ho fèiem força sovint, això quan era petit, cada estiu de fet, i recollint mores em va sortir una aranya, un aranyot, una bota i un peu aquí, un aranyot d'aquells que tenen dos colors, en plan, ei, que sóc perillosa, ja sabeu, aquell típic negre i groc. I des d'aleshores em sembla a mi que una aranya amb careto de... Què és això, tio? Careto de rata o... No sé. Té. No et mereixes viure. El peu aquest em fa força angunieta. No, no, de moment no puc fer res més. Sembla només xafar aranyes i recollir monedes. No m'he deixat aquí res, no? Ja està. Endavant. Una Z aquí pintada. Cotxe. Pedra, un cap. Molt bé. Bateria, potser. Ah, fantàstic. I això? Això és el comandament a distància. Em pensava que era el cap d'un robot, amb els dos ulls. Però sembla ui, comandament a distància del cotxe. Fantàstic. Molt bé. I ara, monedes, no? Monedes a on, doncs? Bé, doncs anirem cap aquí. I això? Hòsties, tu! Ai, de meu! Què, ja s'ha acabat o què? Ai. Hosti, tu com mossega. I ara què? El tio aquest, amb la màscara. Ei, què tal? Que no m'espanti ara, eh? Val, surto aquí. Recordo un pèl a l'habitació aquella del manicomi, o l'hospital estrany. Molt bé, aviam què he de fer jo aquí.
Molt bé. M'han mossegat moltes vegades. I he perdut uns quants dits. La xeringa no la puc agafar. Aquí és remés, sembla. Ja està, que no puc agafar res aquí. Sortim. Una cuixa de... Vés a saber què. Amb un cuc. Sí, el... Ah, molt bé. Bé, aquí què? Tinc alguna cosa alimentària? No. No tinc res. Porta tancada. Doncs sortim d'aquí. Dues fletxes. Anem cap endarrere abans. Medicina al vàter. I dues portes tancades. Això què és? Val. Suposo que es feien propaganda també. Suposo, no sé. Estàs malaltó. Una moneda. Que no... No sé, deu estar encallada aquí. Val, doncs... Sembla que he començat pel revés. Èxit. Telèfon. No puc fer res aquí tampoc. Tancada. Aquí un peix. Moneda. Ha! Va, se'm veuen els dits que em falten. El 1996, és això. Tancat. Oh, hòstia, és tu. I la imatge, no? Val. 2 més 2 igual a 3. Pots veure el problema? Sí, això no és problema d'ulls, tio. Val, suposo que m'han donat un tiquet. Sí, el número 85. I van pel número 1. Molt bé. No puc entrar, no em puc colar. I tota aquesta gent, què? Tenen més problemes que jo, aquests. Uf, mare de Déu. Altra moneda, quantes tinc? Dues, molt bé. S'ha tancat. Tisores. Aquí en un altre episodi ens trobàvem un mig cadàver que estava endollat a la paret, una cosa així estranya. Us podeu revisar sempre que vulgueu, estan penjats. Aquí encara no. Dos, molt bé. Ha avançat un lloc. Aquí el peix encara no. Tisores. No puc fer servir les tisores amb el peix. Perquè no... Segur que s'ho mereix. Ah, potser per treure la moneda d'allà. Provaré. Sí. Ah, no és una moneda, és una clau. Amb això podré entrar a alguna banda. Vés a saber on. Al lavabo no. La meva habitació, aquí ja he entrat abans. Aquesta tampoc. Tampoc, tampoc. Aquesta sí. Això què és? Moneda. I això no sé què és. Llapis, un boli. Val, aquí sembla que res més. No, vaig marxant. Un cap. Què és això? És un cap o què és? L'han embenat pel coll? És una gran feina, doctor. Va, el número 7 ja. Per estripat el paper. Molt bé, i ara què? Amb el peix encara no puc fer res. Provarem el... No. No. Aniré aquí. Si puc fer alguna cosa. Les monedes... Val. Un plat, ja dit, per aquí dins. Buh, gràcies pel sopar. I això que és un tros de moc, mare de Déu. Ai, sempre m'ha caigut el botó per això. Molt bé, o sigui, ara en teoria tinc els dits.
I algú me'ls haurà de ficar a la mà, suposo. Investigaré per aquí, aviam. Ups. Perdoni. Pots comprar una beguda o alguna cosa així? Tinc molta set. Doncs, em sembla a mi que no tinc cap moneda. I amb els dits no hi arribo. Molt bé, suposo que em fan buscar una altra moneda, ara. Suposo. Telèfon? No, aquí no n'hi ha cap. Els dits? Tampoc. Si jo les hauria de... No sé, fer alguna cosa amb el peix, no? Val. Aquí no hi havia entrat abans, o era la següent sala? Que mal fet al revés, això és fantàstic. Tot aquí funciona tort. Aquí és res, he entrat abans també. Cap novetat aquí tampoc. Això sí que ho té el joc, que a vegades trobes sorpreses. Com això, coses que han canviat. Un osset de peluix, està aquí un pèl... Està dormint encara, sort. Fantàstic. Hi puc comprar una beguda. Ui. Tisores no. No, no era una moneda, era un botó. Funciona, coi! És que no funciona, és... Què necessita aquest botó? Ah, no necessitava res... Estrany? No sé. Sola té. Gràcies. De res. Què em dones? No em dones res? No sé, alguna cosa deu haver fet, no? Cap canvi aquí. La meva habitació tampoc sembla... Nope. No m'han donat res. Dinou. Sí. Aquí al cap. Aquí res, o sigui, al final aquella nena no... No s'ha dit de res donar-li la beguda o què? Ah, mira, ara puc entrar aquí. Què és això? Placebo. Creure sempre. Això què collons és? El... Doncs... No sé, això ho hauré de deixar per més endavant, suposo. Aquí no puc fer-hi res. Sembla estrany, no? Curiós. Aviam. A l'èxit, aquí tampoc. Deixeu-me marxar d'aquí, cony. Aviam. Veig tampoc. Porta de sortida? No. Aquí, voldria... Mira, aquí sí que em deixen entrar. Això què és? Pega, fantàstic. Amb alguna cosa faré... Què dec necessitar per aquest trasto? ...87, fantàstic, o sigui, jo tinc el 85, m'han passat de llarg. Ah, mira, ja me'l voli. Canvio. Que estrany. Ensenya'm la teva mà. Aquí hi ha un ull.
el puc agafar. No em diu res si agafo l'ull. No vull investigar. Aviam, no es té la meva mà. Sí, tot molt maco. Ei. Si tinc un puto cuc a la mà, per favor. Uf, no ho sé, aviam. Pega. Fantàstic. Ja estàs curat. Vinga, noi. Ja veus això, no? Què, res més? Què funciona així, tu? Han netejat la sang? Au. Otla. Aviam. Sembla una altra clau. Aquest noi no té ulls. En té un almenys. Si no... Res més aquí. Res de nou. Tinc certes sospites. Aviam. El cuc aquest potser és pel peix. Però no sé per què li ha de donar a menjar. Això és nou. Formatge. Formatge. Val, verí. I el formatge deu ser pel... la merda aquesta. D'aquí. Que té pinta de... super... d'una rata mutant. Val. Surto. Aquí no puc fer res més, ja. Li donaré... a qui no hi era. Aquí. El cuc, el peix. Hòstia, és un supercuc, això. Un ull. Té bracets? Ai, que bueno. Tenia bracets. No puc marxar encara. Molt bé, tiro endavant. Té nano, tu mereixes. Pues ja està. Comprovo. Ah, mira. Què collons és això? He agafat alguna cosa, però això no sembla una rata, sembla un... no ho sé, un engendre. Una orella. Fantàstic. Aquí no hi he d'anar per res més. Aquí encara segueix el cuc aquí. El nano aquest. Val. Doncs té orella. Aquí està, no? Hòstia. Home, noi. Si els perds no t'agrada això, eh? Aviam. Aquí ja no hi ha la doctora. No. Què més necessito? Però no perdis els putos ulls. Això està igual. Això també. Què tinc? Una clau. Que em falta una porta per anar o què? Lavabo. Falta el lavabo, molt bé. Hòstia, com mola això. Veig el reflexe del punter. Això sembla amb pèls. We are doomed. Som a tots.
Soroll de l'aigua, molt aconseguit. Aquí una taca de color groc. Molt oportuna, sempre hi és. I això ho necessitaré per... Perquè vull els cabells. Cony, ara l'altre ull. Hòstia santa, tu. No té problemes. Val, ho té tot. Entra la dona. Fantàstic. I ara què? T'encarregues tu, doncs, o què? Si no... Aquí res més. Hòstia santa. Això és com el puto cuc aquell que... Si el Timo mossega la mà i s'ha quedat dins de la mà. Ho ha deixat una cria dins. Això és fastigós. Ai, puc marxar. Aquí no trec el punter així. Aquí no puc fer res. Deixa'm amagar-me a l'armari, almenys. Hòstia, ja no hi és. Fill de... fill de sa mare. És que segur que agafo les tisores. Mira, és que mira. Us ho digo a tots. Aquesta bestiola està bastant ben aconseguida, almenys. Molt bé, aquest episodi petitó forma part d'un joc més gran, que serà Coma, Bad Dream Coma, que el trauran el 2015. Que graciosos. Molt bé, els podem seguir a Twitter o Facebook, bla bla bla, per les novetats. I per si vols comprovar altres jocs, mireu el meu canal. Doncs em sembla a mi que això estarà, ja serà tot. Gràcies per tot. No sé què podem aprendre d'aquest episodi. Potser que a vegades la presa és el caçador. No sé com prendre'm això. Doncs au, això és tot. Si us ha agradat provar aquest episodi, ja sabeu, compartiu el vídeo. Fica un m'agrada ben maco. Deixeu comentaris també, sempre va bé. I fins una altra. Adeu!